La Fira Nàutica d'Hamburg ha obert avui les seves portes i ho ha fet convidant els visitants a conèixer els atractius de les Illes Balears. A l'estand de les Illes, representants del govern i del món nàutic coincidien en assenyalar la importància d'aquest sector com a motor de l'economia balear. El món de la nàutica representa 300, quasi 350.000 turistes, ho va representar durant l'any 2008, amb uns ingressos totals de 537 milions d'euros. És un turisme de molta qualitat. Nadal explica que, tot i que aquest sector també li afecta la crisi, quan acabi l'any la caiguda d'aquesta xifra serà molt lleugera. En aquests moments, turisme i medi ambient treballen conjuntament per intensificar la promoció dins d'aquest mercat turístic que, entre d'altres reptes, té el d'allargar la temporada. No que venguin els mesos de juliol i agost, sinó intentar que s'estirin, és a dir, que venguin a la primavera i que venguin a la tardor. I per aconseguir aquesta desestacionalització, res millor que vendre les illes en un dels països que més ens visiten. La majoria dels turistes nàutics que arriben a les Balears són alemanys, per això la Fira d'Hamburg és el millor parador per promocionar les illes, sobretot tenint en compte que entre avui i el proper diumenge passaran per aquest saló unes 120.000 persones. Entre aquests milers de visitants, milers de potencials turistes que seran claus per als ingressos de les illes. El turista nàutic és, després del turista de golf, el que més gasta, concretament una mitjana de 100 euros al dia.